La cifra de la festa major de Sant Bartomeu és indestriable. Ell n'és l'origen, l'únic referent perenne i l'autèntic protagonista. Podem ser-ne més o menys devots, podem ignorar la seva presència, podem jugar a reinterpretar el seu paper, però no ens podem negar a l'evidència, i és que Sant Bartomeu li dona sentit. I és important, tant a la festa major com a la vida, saber per què fem les coses.